Molt benvinguts a l'altra cara. En el programa d'aquesta setmana volem parlar de dansa. En concret abordarem la dansa d'arrel més tradicional i el ballet clàssic. I per fer-ho hem convidat al programa a dos experts en el tema. D'una banda parlarem amb el Lluís Oliveres i després tindrem amb nosaltres el Pablo Testa Grossbaum. Per començar el programa, doncs, parlarem d'aquesta dansa d'arrel tradicional i per això ens acompanya al programa un expert en el tema. Ell és el Lluís Oliveres. Molt benvingut al programa, Lluís. Hola, bones. Bé, Lluís, d'entrada, explica'ns una miqueta, quina és la teva relació amb el món de la dansa d'arrel tradicional? Home, la meva relació ja ve de fa uns quants anys. Quan, doncs, al voltant dels 15 anys em van demanar per entrar a l'Esbart d'Ensaire Sant Vicentí, que llavors es refundava, es va refundar l'any 81, i a partir de llavors, doncs, la meva relació ha sigut intensa i sempre hi ha hagut algun lligam o altre que m'ha portat, doncs, a desenvolupar aquesta faceta de la dansa d'arrel tradicional, sigui dalt de l'escenari o sigui, en aquest cas, com ara estic en aquests moments, arran de plaça, treballant amb el Ball de Gitanes, que és la meva relació més intensa que tinc en aquests moments. Sí, en aquests moments com a mestre. Com a mestre danser del Ball de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet, que ja fa uns quants anyets, doncs, que estic jo al capdavant, i estem portant, doncs, una tasca que penso que és molt interessant, perquè és que el poble senti aquesta tradició seva i se la faci seva, i que nosaltres només acompanyem. És com, com una cosa, doncs, quan tens un difunt, no?, que ven aquella gent i diu acompanyem en el difunt. Doncs nosaltres en aquest cas no és que acompanyem un difunt, però sí que acompanyem a la gent a disfrutar-la, a viure intensament aquests moments, i sobretot el dia de la ballada és el dia que ells disfruten més, perquè és el dia de la tradició, de vestuari, dels llacets, de la cobla. O sigui, hi ha tot un moviment al voltant d'aquesta tradició que és el punt àlgid del moment, diguéssim. Mm. En aquest cas, centenars de persones, més de 200 persones, si no m'equivoco, es posen, no al teu servei, però vull dir, tu, estan a les teves ordres. Com et sents com a mestre danser quan veus que tanta gent es volca en una ballada popular com aquesta de les Gitanes? Home, és una sensació que evidentment cada any es va repetint, cada any hi ha més gent i cada any s'incrementen les colles i els participants, i sempre penso que hem arribat a un punt que ja no ho superarem. Però bé, quan acabes la jornada, que ho haig de dir, que acabo exhaust, diguéssim, perquè, doncs, hi ha hagut un mes intens d'assajos amb totes les colles, participants, gent que ha vingut al pavelló a fer els assajos, però sobretot el que és la jornada, el mateix dia, no?, el dia de la ballada, la segona Pasqua, que aquell dia, doncs, te n'adones que aquesta tradició cada vegada és més viva, que cada vegada hi ha més gent que vulgui ballar, i hi ha una cosa que a mi em posa els pèls de punta, que és que cada vegada hi ha més jovent ballant aquesta tradició. És a dir, hem aconseguit una cosa que no ho teníem previst, i era que la mitjana d'edat del Ball de Gitanes estigui al voltant d'uns 30, 25, 30 anys. Cada dia més gent, més joves, per aquesta ballada popular, però la resta de dies de l'any, com està el tema? Per on passa la dansa tradicional? Bé, la dansa d'arrel tradicional a la resta d'anys, jo en aquest cas és perquè participo en una tradició del meu poble, que és Sant Vicenç de Castellet, però tinc constància, perquè a més també faig un seguiment de les tradicions, o dels balls en aquest cas, jo crec que estan molt ben assentades també. El jovent jo crec que té moltes ganes de recuperar aquests vells, però bonics, moments de tradició, i siguin ballant o no ballant, diguéssim. Aquí a la comarca en tenim diversos i diferents, la comarca del Bages, però el que seria el Principat de Catalunya, hi ha moltes tradicions dansades, per sense anar més lluny, el Ball de Gitanes
El Ball de Gitanes de Sant Vicenç, que no és una tradició que neixi a Sant Vicenç, sinó és una tradició que ve de les comarques del Vallès, doncs si anem i participem de diferents ballades que fan a diferents poblacions, veurem que és molt actiu i molt, molt, molt mogut, on hi participen joves, colles joves, gent gran, gent petita, per tant, jo us diria que no estem passant un mal moment de dansa d'arrel tradicional. Una altra cosa és la dansa d'arrel tradicional posada dalt de l'escenari, que això és un tema que jo havia tocat fa molts anys, que ara hi participo perquè doncs, hi tinc les meves filles que ballen a les barres dansaires Sant Vicentí i m'ho miro amb una certa distància, però tot i així he vist diferents grups i déu-n'hi-do el nivell que hi ha dalt de l'escenari en aquests moments. En el teu cas, que ens deies que el 81 vas començar com a dansaire, suposo has ballat a l'escenari, també a peu de carrer. Què t'aporta el fet de ballar dalt de l'escenari o ballar a peu de carrer? Què prefereixes? Es viu diferent? Jo crec que l'aposta que van fer els antics mestres dansers, que van ser capaços doncs, de portar la dansa d'arrel tradicional, portar-la a dalt dels escenaris, vull dir, va ser una aposta molt, molt interessant, perquè en aquest cas el que s'estava fent era elevar a un estatus superior, diguéssim, una dansa que es feia a carrer i portar-la a dalt dels escenaris. Això és una cosa que és molt interessant, perquè hi pot haver-hi gent que està interessada no només a ballar al carrer, sinó que sigui com no un ofici, però sí que pot ser un lloc de trobada, d'esbarjo, però que alhora et dignifiqui i t'ajudi a superar-te a tu mateix, diguéssim. No? Per tant, la dansa catalana pròpiament dita, com es coneix en aquests moments, dansa catalana d'arrel, posada dalt de l'escenari, jo crec que viu un dels moments més intensos. Molt bé, Lluís, doncs ara que t'hem conegut una miqueta més, si et sembla, anem a conèixer l'altre convidat i després ho posem tot en comú. Perfecte. I ara és el torn de parlar de ballet clàssic i per fer-ho tenim aquí a un altre expert en aquest tema. Ell és el Pablo Testagrosbaum. Molt benvingut al programa, Pablo. Moltes gràcies. Bé, Pablo, d'entrada, igual que hem fet amb el Lluís, explica'ns una mica quina és la teva relació amb el ballet clàssic. Ok, la meva relació amb el ballet clàssic, bueno, jo m'he format com a ballarí de repertori clàssic, jo vaig estudiar a l'Argentina. L'Argentina té una tradició molt gran de ballet clàssic i escoles molt i molt bones i professors excel·lents i han sortit professionals i primers ballarins que avui dia encara estan en les millors companyies del món. I una tradició molt, molt, molt forta de ballet clàssic a l'Argentina. I bueno, jo em vaig formar-me dins d'una escola, d'un teatre, com dins dels teatres allà tenen la seva pròpia companyia i la seva pròpia escola. Jo vaig tenir, bueno, vaig preparar-me i em van acceptar per entrar a aquesta escola en el seu moment. I bueno, són 8 anys d'escola cada dia. I doncs així, així comença la meva relació amb el ballet clàssic, estar dins d'aquesta escola. Això, bueno, primer ets estudiant, alumne, després passes a formar part de la companyia i així. Jo en aquell moment vaig fer un salt i em vaig canviar de país, vaig anar a viure a Tel Aviv, vaig ballar, bueno, vaig estar a la Companyia Nacional d'Israel, vaig ballar a l'Òpera de Tel Aviv, però paral·lelament amb allò, la meva decisió quan tenia 20 i pocs, vaig veure que bueno, la vida de la ballarí és, tothom sap que és molt curta, i vaig començar a plantejar-me coses de cara al futur i vaig dir, no només vull ballar, sinó que vull pensar en el meu futur i per tant vaig fer a la universitat una carrera que es diu, que és llicenciatura especialitzada en dansa. O sigui que, bueno, és aprendre com ensenyar correctament a ballar. No, i doncs, bueno, són 4 anys de carrera, que els vaig fer a Tel Aviv també. I doncs, bueno, aquest és el ballet clàssic purament dit en la meva relació. Que, o sigui, que primer com a ballarí, després ja clarament vaig enfocar-me i a més és vocacional perquè veia que m'agradava ensenyar. Perquè molts cops a la vida o la gran majoria t'hi trobes que és una sortida laboral, perdó. Però en el meu cas és absolutament vocacional. Jo gaudeixo molt d'ensenyar, de transmetre, perquè per mi el ballet és molt més que simplement ballar. És molt més que això. I doncs això, aquesta vocació no només per ballar, sinó transmetre primer la tècnica i després tot el que vol dir ballet clàssic.
I llavors, actualment, t'estàs dedicant a aquesta vessant més docent, d'ensenyar? Actualment, bueno, des que he arribat a Manresa, primerament, bueno, vaig obrir, perquè tinc com dos amors, el teatre musical i el ballet clàssic. Doncs, quan vam obrir Manresa Teatre Musical, vam apostar fort perquè era la... Era, bueno, vam decidir que era per on havíem de tirar en aquell moment, però paral·lelament de seguida jo vaig començar ja a apostar per l'altre meu amor, que era fundar paral·lelament una altra escola de ballet clàssic, i així va ser, i avui dia tenim BCM, que és Ballet Clàssic Manresa, que sóc el director, i que és una escola que compta ja a més de 100 ballarins, que estudien tècnica clàssica, neoclàssica, i cada any preparem un ballet de repertori. Jo sóc el director, per tant ensenyo. També dones classes. Faig coreografies. Sí. Fas coreografies. Ara no balles, per això. No. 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 Ho trobes a faltar? No? M'ho demanen molt. I he de confessar que m'omple molt, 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 molt. Això que us vaig comentar és absolutament vocacional. Jo gaudeixo. Hi ha etapes i moments a la vida. Jo encara hagués pogut continuar ballant, però jo he triat i estic tan content d'haver-ho fet, perquè m'agrada molt, m'omple, sóc feliç, no trobo a faltar. I quan veus els teus alumnes ballant, d'alguna manera tu estàs allà també. O sigui que ve per una altra banda, no balles tu en primera persona, però indirectament sí que ho estàs fent. I és una satisfacció molt gran. Abans, a fora de micros, em deies que calia especificar què és això del ballet clàssic. No sé si ens ho pots explicar així a grans pinzellades per la gent que no hi entenem gaire. Vale, que quan pensem en ballet, potser pensem tots en el mateix. No sé si ens pots especificar, aviam. Mira, farem una cosa, bueno, perquè a part de que m'agrada molt la tècnica clàssica i ballar, vaig estudiar història de la dansa, perquè m'agrada molt, molt, perquè dona, enriqueix i entens molt més tot el que estàs fent. No és només repetir passos, sinó que et dona tot un context i entens d'on ve, qui és l'origen. I la meva tesis a la universitat la vaig fer en història de la dansa, a més a més. I doncs ballet clàssic. Clàssic... per parlar dels orígens del ballet clàssic ens hem d'anar al Renaixement a Itàlia. Els orígens, orígens més originals, sí. Per dir-ho així. Res a veure té amb el que coneixem avui dia com a ballet clàssic. Val? O sigui, aquelles van ser les bases, es van sentir les bases, dins dels palaus, dins dels castells, la gent de la cur ballant... Per això d'aquí ve tota aquesta cosa tan posada, no? Col·locadet, maco i el rest. No? Sí, tu has dit. Doncs allò neix allà. Quan realment es defineix la tècnica és en Lluís XIV, a França. Qui és qui fa ordre i estableix què és el correcte, què no és correcte, com es balla i qui no es balla. Tota aquesta estètica d'aquestes primeres etapes del ballet estaven basades en una estètica molt concreta, que era el període clàssic. Que parlem del període clàssicisme, parlem de l'estètica de Grècia i Roma. Totes els ballets anaven al voltant de temes del clàssicisme. I per això d'ahir ve ballet clàssic. I què dic ballet? Ballet, què vol dir ballet? Perquè ballet ho diem, i què és ballet? Ballet ve de ballo, ballar, de ball. Sí, la real en català encara és com més fàcil de detectar-ho, no? És d'allò, ballet clàssic, són balls, sí. Que la seva real i els orígens justament que buscaven l'estètica, reconstruir l'estètica del període clàssic de Grècia i Roma, que és quan allà es consolida. I d'aquí comença l'evolució fins a avui dia, que continua evolucionant, per suposat. Molt bé, doncs, Pablo, si et sembla, ara tornem a retrobar-nos amb el Lluís i posem en comú tots aquests punts de vista que hem parlat. Doncs ara ens hem retrobat amb el Lluís i amb el Pablo. Parlarem una miqueta d'això que hem començat amb aquest tema, la dansa d'arrel tradicional, el ballet clàssic. Per començar, si us sembla, jo llenço aquesta pregunta, no sé si creieu que la dansa d'arrel tradicional es nodreix dels passos del ballet clàssic o a l'inrevés, no sé com funciona. Okay.
Si vols, faig una mica referència al que vaig dir abans. Vam parlar clarament que el ballet clàssic neix als palaus, als castells, que ballava, evidentment, la classe alta, no? Ballava això. Per tant, el seu origen no és popular, no és la dansa d'arrel tradicional per res. Tot el contrari. Cada vegada, al principi, tot l'inici es va desenganxant completament i el poble ballava una cosa i el ballet queda reservat absolutament per una franja molt exclusiva, justament al 1600, amb Lluís XIV, encara més, encara més, que estableix que és correcte i que no és correcte. Les cinc posicions de peus i braços va ser Lluís XIV que demana que faci tota la nomenclatura de quines eren i com sí es col·locava els braços, com no. I aquí justament Lluís XIV, que és va marcar la gran diferència, justament, a més va professionalitzar la dansa. Va crear l'Acadèmia Royal de la Dansa, 1661, a França, que encara funciona, i justament aquí neix tota una franja de gent i professionalitza que la seva professió, per primera vegada a la història, el seu ballarí era una professió. Uh-huh. Amb la qual cosa aquesta gent s'educava amb un estil molt concret i molt desenganxat de tot el que era popular. Això parlo dels inicis, val? El que passa que jo penso que una mica ara el ballet ha fet com en aquest sentit una volta. Per què? Perquè comença com algo separat. Ara què passa? El ballet continua, com vam parlar, el període clàssic es fixa molt, molt, molt en l'estètica del classicisme de Grècia i de Roma, però quan continua evolucionant, els temes van canviant. Uh-huh. I comença, per exemple, en el romanticisme a explicar-se històries de la Sylphide, que passa a Escòcia, per exemple, que ja veiem, o Giselle, que passa a Alemanya, a una aldea alemanya. Per tant, els aldeans havien de ballar danses, clarament, que siguin d'aldeans. Per tant, aquí sí, el ballet, quan torna, van canviant els temes dels ballets, ha de ser fidel una mica, i doncs que va a agafar les danses d'arrel tradicional i les estilitza completament, però veu d'aquesta font, perquè justament està explicant històries que transcorregen al poble, i doncs la gent del poble balla danses més populars del poble, d'arrel tradicional, però les estilitza completament, completament. I és això, per això que en les escoles de ballet clàssic s'estudia, per una banda, tècnica clàssica, però també està tota la part de dansa de caràcter. La dansa de caràcter justament és això. Tot ballarí clàssic ha estudiat dansa de caràcter, i la dansa de caràcter és la dansa espanyola, la mazurca, la polonesa, i una sèrie de danses, la tarantela, totes aquestes danses que són justament d'arrel popular. I tot ballarí clàssic sap ballar aquestes danses, perquè dins el repertori clàssic han d'estar, sí o sí. El que passa que és la base dels passos completament estilitzada. Mm-hmm. Completament estilitzada. I fins a tal punt va passar això, que hi ha passos que ja després introdueixen dins de la tècnica. El pas de bourée, per exemple, el pas de bourée, que és un pas superconegut, és un pas d'arrel tradicional d'una zona de França. Mm-hmm. Tenim el pas de basc, so de basc. Passo de Basco, salt de Basco, vull dir, que van entrar, o sigui, primer va anar, després va tornar, i jo penso que després, quan continua l'evolució, la tècnica clàssica ha evolucionat molt, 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 i les danses folklòriques, justament per donar més virtuosisme i polir els moviments i tot, després van i veuen d'aquesta font. El que està dient el Pablo és l'evolució de la dansa, evidentment desglosada en dos àmbits, per això som dos, diguéssim, no? O sigui, hi ha la banda, anava a dir d'èlit, però o de contextualitzada seria la dansa superior, o el que es feia a cort, diguéssim, que només hi tenien accés qui realment podia, això era com els textos, no? O quan es llegien els textos, vull dir, qui tenia accés als llibres, doncs eren els capellans, el poble no n'hi tenia, no sabia llegir, no sabia escriure, sinó que era una cosa molt més arrelada, per això en diem dansa d'arrel, que d'aquí ve la paraula, tradicional. Aquest món que neix així, doncs el poble doncs, expressava la seva manera de felicitat o qualsevol festa litúrgica o qualsevol festa, que en deien abans, en deien, de,
festes paganes, que llavors encara no hi havia el cristianisme, no hi havia festes paganes, la manera que tenien d'expressar-se doncs eren ballant al voltant del foc, diguéssim, no? I com? Doncs no hi havia uns passos estilitzats, més aviat hi havia uns passos alcoholitzats, diguéssim, no? Perquè depèn de la quantitat d'alcohol que haguessin begut en aquells moments, l'expressió del cos, doncs el seu moviment era molt més planer, no? D'això, convertir-ho en una tradició o un ball tradicional, evidentment això ha anat evolucionant, perquè en aquell temps no hi havia ningú que marqués unes directrius de com s'havien de fer els passos o els deixàvem de fer. Es trobaven una vegada a l'any per recordar com se ballava al mig de la plaça, i el que se n'en recordava i deia que el pas anava a la dreta i l'altre anava a l'esquerra, doncs aquell any es ballava amb el pas a la dreta i l'altre a l'esquerra. És a dir, no hi havia una evolució. El que sí que està clar és que la música, més que la dansa, la música sí que marca uns tempos. I els tempos pot marcar un ritme de vals, o pot marcar un ritme de polca, o pot marcar... O sigui, i això sí que l'oïda era tant era per la dansa clàssica com podia ser per la dansa tradicional. Llavors, el que cal vestir és aquests passos, diguéssim, no? I aquí és on fem un pas superior, que és quan la dansa tradicional passa dalt de l'escenari, que ell parlava de les danses hebrees, evidentment ens porten molts anys d'experiència, o qui diu hebrea diu eslaves, o els russos, que tenen un estil molt propi de dansa, i ells sempre l'han concebuda com a dansa espectacle, diguéssim, no? És a dir, quan tu vas a un festival internacional folclòric i veus els russos o els hebreus o els qui sigui ballant, et cau la bava, perquè dius, hosti, sembla que ho hagin fotut tota la vida, i és que és veritat, des de petits ja els preparen i veuen de la dansa clàssica. És a dir, la seva preparació, o sigui, la seva base de creixement és com en música, no? Tu aprens a tocar el violí, doncs seguint una partitura, amb el piano, amb el metrònom, etc., i fas una evolució, que fas el teu període de coneixement de música, no?, el conservatori, doncs aquí hi ha el conservatori de dansa, diguéssim, i és el mateix. I quan arribes a l'aula tot, llavors dius, bueno, o me'n vaig a la clàssica o me'n vaig a la folclòrica. Això en aquests països que ho tenen molt desenvolupat. Nosaltres, en aquest cas, no. Jo ara desconec si a l'Institut del Teatre fan dansa d'arrel tradicional, i hi ha algun director que en aquest cas estigui aprofundint en el tema de la dansa clàssica, però sí que és evident que això que deia ell, que tornem uns van aquí i els altres se'n van allà, és a dir, la dansa tradicional a dalt de l'escenari com a exposició d'espectacle sí que necessita cada vegada ser més acurosa i més acurada, diguéssim, no? La que jo ara estic participant més, que és la dansa popular, aquí no és ni acurada ni acurosa, diguéssim. Aquí prevalen els sentiments, no? I penso que és molt millor, aquesta és la meva opinió, és molt millor que la gent, alhora, aquell dia que surt a ballar, que és un dia a l'any, surt a ballar, s'expressi com realment pugui, vulgui i li vingui de gust, sempre marcant uns petits cànons de com han d'anar els passos, però sense buscar l'efecte més estilitzat, diguéssim. És a dir, l'espectacle en si, en la dansa tradicional, la patum, quan mirem la patum per la televisió, no mirem si el que fa el salt del ball de turcs, el peu dret va amb el dret o va amb l'esquerra. El que mirem, l'aspecte d'espectacle, és veure tota la plaça plena de gent saltant tots a l'unísono, no? I aquells quatre homenets allà fent clicar a destemps el pal, no? Llavors, la dansa dalt de l'escenari ha de ser treballada i ha de tenir una base sòlida de dansa clàssica, diguéssim, amb els cinc punts que comentava ell, primeres, les segones, les terceres, el pie, tal, tot això jo penso que és molt important tenir-ho, i ha de ser-hi, diguéssim, i em penso que amb això estaríem d'acord. La popular, jo penso que el més important és que realment s'expressi com sempre s'ha expressat, sense buscar-hi aquesta base més clàssica, perquè si comencem a buscar-li la base clàssica, alguns deixaran de ballar, no? I no és l'objectiu.
L'objectiu és que cada vegada hi vagi més gent, diguéssim, no? Aquesta és la clau, jo penso, justament, l'objectiu d'un i d'altre. Això és el que és diferent, fa la diferència, bàsicament. La dansa acaba d'expressar-ho molt clar. L'objectiu d'una és aquella vivència en si de la persona que la balla i del poble, del sentiment i del moment, i l'altre és l'objectiu pràctic, és donar espectacle per gaudir de gent que està asseguda mirant. Per tant, i la vivència de, ja l'objectiu parteixen de dues bases completament diferents. Per tant, amb això que m'expliqueu i amb aquests orígens, podríem dir que això preval encara avui en dia, perquè, per exemple, si nosaltres volem anar a veure un espectacle de ballet clàssic, hem de pagar un preu que probablement per anar a veure un espectacle de dansa d'arrel tradicional no l'hem de pagar o és inferior. Aquest elitisme encara es veu avui en dia? Jo penso que no és elitisme, sinó que jo també concebo que quan tu vas a veure un espectacle, teatre, dansa clàssica, concert de música, o sigui, vas perquè realment surtis d'allà tocat, diguéssim. Tocat vol dir que et generi uns sentiments. Llavors, això és més fàcil que passi amb la dansa clàssica, que et passi amb un òpera. Hi ha gent que es passa 5 hores assegut al sofà mirant un òpera i alguns potser pensen, hosti, pagar per anar a veure òpera, bé, el sentiment que se li trasllada amb el que està assegut amb la cadira, veient aquella història, que te la poden explicar cantant, te les poden explicar dansant o simplement amb música, això val uns diners. I l'altre, que també expliques història, tot i que expliques petits fragments d'història, normalment no hi ha un fil conductor. Quan ja hi ha un fil conductor, que hi ha esbarts que s'han dedicat a ja fer muntatges grans de coses interessants, per exemple, doncs a l'esbart d'en Sant Vicentí vam fer una trilogia, que eren tres danses, una era Festa Nostra Senyora, que era doncs el procés de la Mare de Déu del Roser, des del principi fins al final, un ball de gitanes. Això, com que ja està més elaborat, arriba un moment que el mateix cos de dansa ja es pregunta, o la mateixa direcció del grup, si això es pot presentar dalt d'un teatre, si té gruix per presentar dalt d'un teatre, perquè realment li toqui la fibra amb la que ho està mirant. En el moment que et toques la fibra, ja pots començar a cobrar diners, o sigui, cobrar diners, en aquest cas, posar-hi un preu, però no posar-hi un preu per posar-hi un preu, sinó perquè hi ha un treball real en el fons, en aquest grup, diguéssim, no? I la dansa clàssica és exactament el mateix, és que el que t'està transmetent és un sentiment. Aquest sentiment, si tu estàs assegut a la cadira i el reps, el perceps, una altra cosa seria que et fessin un ball i dius, hosti, no m'han fotut res, llavors et pots queixar i dius, hosti, no, he pagat uns diners i no he vist res, però això ho fas amb una obra de teatre o ho fas amb qualsevol cosa, o un concert de rock. El que passa amb el ballet, a veure, passa amb diverses coses. Primer, tenint en compte el país on estem, no hi ha cultura de ballet clàssic. Per tant, hi ha els espectacles que ja són pocs i, per tant, s'han de portar de fora. Això incrementa el preu, qüestió número 1. A diferència de les danses populars, el ballarí clàssic, els ballarins treballen, tenen la seva vida i puntualment assagen i ballen. El ballet clàssic no ens permeteix això. El ballarí clàssic ha de fer classes cada dia de la seva vida, com a mínim ha de fer 3-4 hores diàries cada dia per mantenir-se en forma més assajos. Això vol dir que aquesta persona ha de viure d'això i aquesta persona ha d'estar cobrant un sou. Una companyia ha de tenir com a mínim 20 ballarins, com a mínim, per poder fer repertori clàssic. Com a mínim, el mínim dels mínims és tenir 20 ballarins. O sigui que el preu, estem parlant d'una cosa que ja parteix d'una despesa molt gran de producció. Estem parlant de com a mínim 20 sous de ballarins, més tot l'equip de producció, més la producció, que vol dir vestuari, il·luminació, tècnics, escenografia, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui, el que vol dir un espectacle de ballet és molt car. El ballet clàssic és molt car, igual que l'òpera, igual que els musicals, són caríssims, perquè la despesa és molt elevada. A més, la demanda és poca. O sigui que s'ajunten una sèrie d'elements que fan evidentment que no sigui una cosa assequible. O sigui, no hi ha molta demanda i a més és caro produir-ho.
Sí, sí. O sigui, els ballarins podríem dir que són professionals, viuen d'això, els ballarins de ballet clàssic. En canvi, normalment amb la dansa tradicional no es dona el cas. No es dona el cas. Gent que ho fa més aviat de forma amateur. Exacte. És com un hobby, un mes a mes. Pocs deuen viure d'això. Imagino que algú deu viure. Viure vol dir que deuen cobrar per fer unes classes o deuen cobrar per una companyia professional exclusiva feta per ells amb tres o quatre ballarins i que van doncs arreu i els hi poden donar algun tipus de subvenció, però jo diria que això és molt, molt, molt escàs, molt escàs, eh? Això podríem dir també que ja es veu des de petits, perquè habitualment quan els nens de petits s'apunten a una escola de dansa d'un esbart o van a una escola de ballet, ja està molt diferenciat, no? La dansa d'arrel tradicional és més aviat una entitat de poble que acostuma, i en canvi una escola de ballet és una escola privada. No? Partint d'aquesta base, diríem que aquí ja hi ha una gran diferència. Bé, les escoles de dansa d'arrel tradicional, o en aquest cas les que jo conec, doncs perquè també en vaig formar part i vaig ser... aquí teníem una finalitat, i era que a part d'aprendre a ballar els passos de dansa catalana, a part d'això, estructurats per nivells d'edats i tot, i perquè hi ha passos de dansa catalana que un nen petit nosaltres ens semblava que no el podia fer encara, però hi anava incorporat un coneixement de lo que eren les tradicions. És a dir, hi ha un complement a part del ballar, que és dir, escolta'm, estem a Setmana Santa, caramelles, estem a Carnestoltes, doncs Carnestoltes, estem amb la segona Pasqua, gitanes. O sigui, va acompanyar tot el cicle anual d'aprenentatge, va sempre adossat un coneixement d'aquella tradició o d'aquell temps. Nosaltres dividíem l'any en quatre estacions, diguéssim, no? Què passa a la tardor? La tardor, doncs, hi ha la castanyada. Doncs, escolta'm, aprenem la cançó de la castanyada, aprenem també a fer el ball de la castanyada, el ball de la castanyera, en aquest cas, i, o sigui, sempre hi associàvem a cada tardor, diguéssim, o tardor, estiu, hivern i primavera, i associàvem algun coneixement més. Clar, a nivell de dansa, en aquest cas d'escola de dansa, clar, ells s'han de, jo penso, no sé què és el que feu, però jo penso que us heu de cenyir els passos, o sigui, amb uns programes molt concrets, hem de fer aquests passos al cap del curs. M'imagino que ha de ser com quan vas al conservatori, a l'escola de música, no? Que quan acaba el curs has de saber tocar la flauta, el do, re, mi, fa, sol, i el fa sostingut, diguéssim. M'imagino que funciona així. Sí, sí, bueno, bàsicament la diferència a l'apuntar-se és una, jo pel que he vist, més o menys, que com funciona, aquí el punt també de la dansa tradicional va acompanyat, vas a buscar a ballar perquè t'agrada i també a viure una vivència, i és com una cosa més molt social, no? També hi ha el fet social. A part que ballo perquè m'agrada, m'hi trobo amb aquesta gent que m'ho passo bé, que m'agrada, comparteixen coses, vivències i coses. El canvi, anar a una escola de ballet, tu el que vols és aprendre ballet, punt. Si a més et fas amics, fabulós, però no és l'objectiu. No hi ha un objectiu social aquí. L'objectiu és aprendre tècnica clàssica, punt. I justament ensenyis un programa, en aquest curs has d'assolir això, en aquest curs has d'assolir això, i van pas, i sí, sí, és clarament diferent. Però de base. Sí. Tots dos dèieu que estan tant la dansa tradicional com el ballet clàssic, passen per un bon moment, hi ha molts nens, nenes que s'apunten. Com està la presència de nens, en aquest cas, o homes, la presència masculina, que sempre costa més de veure nens o nens? Jo penso que els esports, les televisions, ens han fet molt mal en aquest aspecte, diguéssim, no? Pues perquè un nen, ja sigui perquè els pares hi ajudin o perquè el nen realment en tingui ganes, sembla que si no jugueu a futbol o bàsquet ja no és normal, diguéssim, no? Llavors, jo crec que cada vegada tot això ha d'anar avançant més, no? És a dir, jo una de les coses que observo en el ball tradicional del ball de gitanes a Sant Vicenç és que cada vegada hi ha més homes també que ballen, no? I penso que això ajuda que la gent s'hi acabi apuntant, diguéssim, no? Perquè això és molt fàcil de veure al final de l'espectacle, al final del ball, quan dius galop final,
allà surt tothom, vull dir, homes i dones. Perquè els homes també se'ls mouen les cames quan estan allà i veuen que la gent està ballant, perquè en el fons s'hi voldrien posar. La vergonya de fer-ho, jo la puc entendre, però quan hi ha una quantitat enorme de gent ballant, és immediat, vull dir, surt tothom a ballar. Allà ja no hi ha només dones ballant, ara ja surt homes i dones ballant, nens, gent gran, vull dir, això és, crec que és l'important, és trencar aquests tòpics, no?, de que no, això ho ha de ballar només les nenes i això ho ha de ballar només els nois. Jo parlo de la dansa tradicional. La dansa clàssica, ell t'hi afegirà, suposo, una altra cosa més, m'imagino jo. La dansa clàssica encara és pitjor. Sí, encara és pitjor. Sí, això és portat més a l'extrem. Amb aquesta societat, això va lligat amb els valors socials i amb el que està ben, el que és correcte per l'home i per la dona. Lamentablement, en aquest sentit, estem bastant endarrerits amb aquesta societat, tot i que he de dir que la societat va fent avanços. Clar, la nena ballet, el nen futbol, punto. Sí, sí. Aquest és d'aquí partim, i per sort ja, mica en mica, van passant coses, i les noves generacions estan pujant en un cap molt diferent. Tot i així, tenim la diferència és 99,8% nenes i o dones, noies, i la resta homes. Però això té la realitat, la societat i els valors socials, i que està ben fet i vist per un i per altres. Un exemple molt clar d'això és bàsicament a Rússia, per exemple, la Rússia imperial, ser ballarí, el fet de ser ballarí era equiparable a l'estatus d'un soldat. Així, directament. Tenien un pin especial dels ballarins que anaven, i fins i tot anaven amb uniforme a les desfilades. O sigui que l'estatus social del ballarí, la societat ho veia com algo important. Per tant, no és cap sorpresa que a Rússia n'hi hagi quantitat d'homes i ballarins que han marcat la història de la dansa a nivell mundial, que hagin sortit de Rússia. Però clar, depèn com la societat ho veu, i és així. L'estatus social d'un soldat, o parlant clar, si ets mariquita. Sí, sí. encara hi ha molt camí per recórrer aquí. És així, lamentablement. Molt bé, doncs podríem parlar molt més de dansa, de ball, però se'ns acaba el temps. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest programa, i continuem apostant per cultura i per dansa, ja sigui ballet clàssic, dansa tradicional, tot i té cabuda en la cultura del país. Que la gent es bellugui. Exacte. Moltes gràcies, i amb tots vostès ens retrobem la propera setmana a L'altra cara.